Bueno. Les 11 i 12 minuts del dia 20 de juny de 2022. Què tal, com esteu? Espero que estigueu molt i molt bé. S'acaba d'acabar el segon capítol de La noia de Portbou de Crims i últim capítol de la temporada. Un capítol una mica diferent al que estem acostumats a veure i vosaltres esteu com putos locos aquí al xat ja escrivint. Bona nit, Franxo, Meku, Biel, senyoreta Firelock, Daró, Kisson, Camen Cesc, Eva, Apa Sergi, Benra Beugen, Jogo, tots vosaltres, benvinguts. Què tal? Miss Black, avui serà mogut. Avui serà molt mogut. Avui hi haurà moltes coses a comentar, perquè hi ha moltes coses a comentar. Donem pas a en Xavi. A veure si el puc centrar, perquè en Xavi, no ho sabeu vosaltres, però cada vegada s'asseu d'una manera diferent i sempre el tinc diferent. Però no, no passa res, el tenim aquí. 1, 2, 3. Què tal, Xavi? Molt bones. Primer de tot, gràcies que veig algun comentari. Ens donen l'enhorabona i he rebut molts comentaris a l'entrevista d'ahir amb en l'Enrique. Som molt professionals del tema. Gràcies, no podem dir res més. Ja, hem de ser sincers, tampoc va ser una gran entrevista, sinó que va ser l'Enrique que ens va dir que volia parlar i li vam donar aquest espai perquè es pogués expressar amb total llibertat, sempre intentant no fer spoilers del que venia, però li vam donar l'oportunitat de que s'expliqués tal com ell volia. I gràcies per mirar-ho. Per qui no l'hagi vist, recordeu que està al meu canal de YouTube, aneu a Jacint Casademont a YouTube i el trobareu allà penjat. Com contraprogramo l'ascens al Girona? A veure... A qui li interessa l'ascens al Girona? Anava a dir, amics, que som de Figueres. Jo sóc de Figueres, a mi el Girona no m'agrada. Jo sóc de la penya. O sigui que, bueno... Que m'alegro molt per ells. O sigui, hi ha molta gent de Girona que m'estimo i he viscut molts anys a Girona. Girona m'agrada molt, la ciutat, però després l'equip... Bueno. Bueno, Xavi, primer de tot, si la gent vol parlar al xat, què ha de fer? Escriure aquí on diu enviar un mensaje. O sigui, que heu de marcar el cor, que és completament... No cal. Pots escriure sense marcar el cor. Ara t'estic destruint aquí la promo, eh? Heu de marcar el cor i llavors també, si teniu Amazon Prime, cliqueu a l'estrella i no us costarà un duro i us podeu subscriure i jo sí que guanyarà uns dineros que aniran molt bé per comprar-se micros i càmeres millors. I anar de vacances a Portbou. Bueno, aquí ja veig que esteu tirant teories com putos locos. Per jo teories, dic la teoria, tu no diràs la teva. Però jo no puc dir la... No és que no la vulgui dir, sinó que no la puc dir. Presuntamente. No puc dir ni presuntamente. Mira, veus, la meva promoció ha funcionat. Gràcies per aquesta subscripció, Ossip. Ets gràcies una gran persona. Gràcies aquí. A Mahler, que acaba de llançar la pilota, això vol dir que s'ha subscrit. A mi he explicat com es fa. Gràcies, Ossip. No et mereixo. El Peter és molt misteriós, sí, diuen per aquí. Peter aquest amaga alguna cosa. Està clar que els assassins eren italians perquè aquesta noia se'n va sola a Portbou perquè sí. Gent, useu Firefox, us podeu saltar els anuncis d'Amazon, però igualment subscriviu-vos, cabrons. Una cosa no treu l'altra. Ningú va servir Firefox, ja. A veure, Xavi... no sé si començar ja ara o fer una cosa que hauria de fer. Va, m'espero uns minuts. Ep, Jordi Galderic, gràcies per la subscripció. Les empremtes al final què? S'han confirmat? Estem engegant el tren del hype. Xavi, t'ha agradat el capítol o no t'ha agradat el capítol? Sí, però no. Bueno, sí. Sí, està bé, és un capítol diferent, no és el que estem acostumats a veure. És un capítol, ho tinc apuntat per ahí, molt a l'americana, diguem. O molt potser Paco Lobatón, també. Però sí, com a capítol
extraordinari, diguem, com una cosa puntual, sí. Si fem tots els capítols a partir d'ara així perquè veiem que aquest ha triomfat, potser no, eh? Però com a capítol obsessional, al final de temporada, amb un cas així, diguem, mig enigmàtic i tal, sí, està bé. Hòstia, hi ha malandre criminal per aquí mirant-nos. Gràcies per ser-hi, amigues. Hola, què tal? A mi... No estàs tacats de sang? No, que jo sàpiga no. Tot i que s'estaven parlant... Que sí. Avui malandre criminal s'estava parlant amb tacats de sang per Twitter. M'ha fet molta gràcia. Que estan fent un complot antinànim més fosca. A veure si... Bueno... Tranquil, que tornem. A mi, la meva opinió, és un capítol que m'ha deixat molt fred, que m'esperava que m'impactaria més. No m'ha impactat gaire. L'estil aquest sí que m'ha agradat, per això, d'aquest verité. Em trobo que estava bé, que donava joc, dins de tot. I crec, com ja em va passar amb l'anterior programa, que falta informació. Que està tot disposat perquè et muntis una pel·lícula, però que falta molta informació. No dic que l'amaguin, en cap cas, però no, a mi em falta informació. Això, les empremtes digitals, el testimoni aquest de la senyora, són pistes que jo trobo que són bastant bones, que crec que es podrien haver portat una mica més enllà, i no sé si no convenia... o no agradava o no la tenien i, i ens falta aquesta informació des del meu punt de vista. Gràcies per la subscripció. Aquí en el xat la gent té opinions, que estic mirant el xat, eh? Sí, ben fet, avui és un dia de xat, o sigui, avui sí que us necessitem perquè tothom clar, jo crec que cadascú té la seva teoria, eh? I jo si voleu, bueno, jo després diré la meva. Tu dius que no diràs la teva, jo diré la meva, perquè... Presuntamente. Vale. T'has anat apuntant el que passava durant el capítol i anirem comentant? Sí, m'he apuntat tot. Ja som 121 persones, a mi me n'apareixen 21, tot just. Mira, fem una cosa. Abans de començar amb el cas... Són 21 persones i 120 vots del xoques. Resulta que tenim patrocinador. No fotis. I aquest patrocinador vol fer un petit... regal a tots els seguidors d'Enigmes Pendents. Sí. Què et sembla si tirem el seu anunci i abans agafeu-vos paper i llapis per apuntar el que veureu, perquè teniu un petit regal. Sí que vots. Sí que vots. Sí. O sigui que 3, 2, 1 i... Bueno, què? Ho has apuntat? Oh. Ho has apuntat? Bueno, he apuntat perquè ja m'ha sigut on està. I no sé si... Me va molt bé perquè, saps què? Me volia comprar, potser diràs que soc un friqui... Bé, no tindràs en valor, però fa un rato estava llegint una cosa abans de començar el programa. Sí. De... Rec, la pel·lícula. Rec, les pel·lícules de Jaume Balagueró i tal. Hi ha una sèrie de còmics. I jo vaig poder trobar per internet un i me falten els altres quatre. I dic, hòstia, potser algun dia hauré de veure en Franxo a veure si sap, si té els còmics o sap on es poden trobar els còmics aquests, perquè complementen la història de les pel·lis. I, pues ja li enviaré un missatge que m'enviï a casa. Doncs sí, ja saps que tens un 5% de descompte, les compres que facis online, repartiment a tot Catalunya, només amb el codi Enigmes. Així de simple, o sigui que passa per la Bookman si ets a Figueres i, si no, fes la compra online. Ja que la Bookman... Mira, si li compreu força gent, potser tenim patrocinó ja de cara a la temporada que ve i tot. O sigui que... Per aquí hi ha una pregunta. A quina hora diu la Guàrdia Civil que va morir la Evi? Que tampoc ho diu a una hora concreta. Però diuen que va ser de matinada. Sí. De matinada poden ser a 5, a 6, a 7. Sí, el que podem fer, això no és segur, però és molt possible que l'Enrique torni a passar per aquí i les preguntes que queden a l'aire, perquè ella va dir que del capítol que veiem avui ell té moltes coses a dir, o sigui que pot ser que torni a passar, li podeu fer més preguntes. De moment mireu el programa anterior que ja està penjat a YouTube, que resolem bastantes coses. Gràcies per la subscripció, Minundio, tren del hype superat. Va, anem a repassar què ha passat avui. Doncs fem un resum així ràpid. 4 de setembre del 90, a primera hora del matí, una veïna descobreix una noia penjada amb una corda en un pi al costat d'un camí a prop del cementiri de Portbou. A primera vista va la policia, la Guàrdia Civil cap allà, tot fa pensar que és
un suïcidi, però el problema és que no poden saber qui és la noia perquè no porta cap documentació per identificar-la. Que la noia sigui una persona sense identificar tampoc estranya gaire, bàsicament, com s'explica en el programa de la setmana passada, perquè Portbou és un lloc de pas i hi ha molta gent que va i ve per coses temporals o que això que està de pas i que, per tant, tampoc això que és una noia allà sola i sense identificar tampoc estranya gaire. La Guàrdia Civil va al lloc dels fets, el forense no, diu que no puja perquè la carretera és perillosa i com que no li fiquen cotxe, doncs que no va, i es dictamina que és un suïcidi. Després veurem que no, que la Guàrdia Civil segueix pensant que això sí que és un suïcidi, però el forense diu que no. El forense aquell que no va voler anar en cotxe on hi havia un cadàver perquè no li pagàvem la gasolina, recordem que no valia el mateix la gasolina abans que ara, abans la gasolina la regalaven quasi. Sí, tal qual. Que tampoc va demanar les fotos un cop havia fet l'autòpsia, que tampoc va demanar un anàlisi de, bueno, de si tenia drogues al cos. Aquest forense, sí. Que resulta que ara aquest cos és el seu cos, no? Sí. Val, sí, sí, per tenir-ho una mica clar. Sí, exacte, aquest. 11 anys després, el 2001, es vol identificar la noia a través de l'ADN, però quan es va buscar a la noia, on està enterrada, no hi és. No hi és, va buscar la fossa comú, tampoc hi és, i diguem que el cos ha desaparegut, i això quan el forense diu que l'han quitat su cuerpo. No su cuerpo, sinó el cuerpo de la noia, que ell creia que era seu, diguem. Uh-huh. I el 2021 és quan el forense del qual parlàvem veu per primera vegada, diu ell, les imatges de la noia i diu que això és impossible, que hagi estat un suïcidi. Diguem que el primer programa acaba així amb un dubte, la Guàrdia Civil dient que sí que és un suïcidi i el forense dient que no, i en Bardalet, doncs, no dient gaire res. No es mulla, en Bardalet no es mulla. Exacte. Diu que vol saber l'identitat, que al cap i a la fi segurament exacte, és el més... Exacte, que és que l'interessa, diem amb ell, saber qui és la noia. Per tant, tenim, durant 32 anys, una noia a Portbou que desapareguda, vull dir, sense identificar. Una noia morta que no saben qui és. Llavors, el programa Crims, què fa? Carles Porta, el nostre Sherlock Holmes. Es fica les xiruques i diu, creuaré Europa. Decideix ficar-se en contacte amb un programa austríac que parla sobre persones desaparegudes, un quién sabe dónde, modern i austríac, i diguem que passen un capítol parlant d'aquesta noia i el programa de la setmana passada acaba amb un missatge de WhatsApp del presentador d'aquell programa dient-li a l'amic Carles Porta hem trobat la noia. Què vols dir això d'amic? O sigui, et fas un parell de fotos amb ell i ja el consideres un amic? Però sí, no? Sí. Vaig parlar amb ell 3 vegades. I què tal? Bé, tio simpàtic. Sí. No surt, no. Quasi. És una cosa que m'ha sorprès. Perquè és un tio, jo crec que no li agrada la càmera. En altres li agraden molt les càmeres, amb ell no. Perquè era lo fàcil, que sortia ell tot el rato i acompanyar la germana amunt, avall, fes el protagonisme, i en cap moment, Jo crec que ell va dir, jo vaig al restaurant, amics... Exacte, surt en un moment que sembla que estigui en un restaurant a Girona, això. Sí. Es diu a Girona, que el tio... Bueno, has vist qui passava de fondo? No, no he fixat. Qui? Us heu fixat en qui passava de fondo o no? No. Si heu vist qui ha passat de fondo, escriviu-ho aquí al xat, sisplau. No. I li descobrirem en Xavi. No, ningú s'hi ha fixat? Jo sí, tio. És que ho he vist de seguida. Bueno, digues. L'alcalde que apareix per casualitat és molt friqui. És que l'alcalde de Portbou és molt friqui. Que recorda els horaris de tren de fa 30 anys. Imagina't, jo crec que a casa seva deu tenir tot allà, els trenes. Té un hivertren gegant. Recordes l'hivertren? No sé, ja. Què més? Bàsicament, aquest programa s'emet, aquest programa de la televisió austríaca s'emet el 23 d'abril, el dia Sant Jordi, i un programa més, diguem, per intentar trobar persones que estan desaparegudes, però això el presentador diu que en aquell programa reben moltes, moltes trucades i molts correus i molts whatsapps amb informació sobre els casos que parlen, però que el 99% de les vegades són informacions errònies o falses i que tampoc fan gaire cas. Però resulta que en aquest cas no reben cap informació. Cap no. Una sí. Oh. Hi ha una noia, que és italiana, que està de vacances a Àustria, veu el programa, veu la foto de la noia de Portbou i la reconeix. Curiós.
escriuen el programa i bàsicament el que diu que és una noia que és d'un poble de la zona del Tirol i que es diu Eivi Anna Rauter. I per tant ja podem tenir el primer nom, perquè bàsicament el presentador diu aquesta informació segurament serà molt certa. O sigui, m'estàs dient que un programa que diu que un 98% de les pistes que li arriben no serveixen per res, que en aquest cas només li ha arribat un email i l'email l'ha clavat. Sí. Curiós. Bueno, és un, per tant... Curiós. Sí. Però en aquest cas, estàs dubtant de que aquesta noia no és la noia? Jo no dic que estigui dubtant, dic que és curiós. Que si ell mateix diu que un 98% són falsetats, siguin intencionades o no, mm-hmm. en aquest, curiosament, a la primera l'encerten. Sol bueno, passar. No sé. Bàsicament, per les notícies de l'època, se sap que la Eivi Rauter té una germana que viu a Florència. Per què no es dona importància a aquest mail? Bueno, sí que es dona importància, coi, ens el fiquen allà. Esteu fent preguntes bones. Vaig a buscar aigua. Bueno, aquí tu vas tirant teories i no les desvetlles. Jo, en canvi, tinc una teoria, només una, i jo les explicaré. Així va com va la cosa. Bàsicament, es descobreix aquesta noia, té una germana que viu, que es diu Cristina, que viu a Florència. La truquen, intercanvien, diguem, missatges i fotos amb el programa, i bàsicament la reconeix, sobretot la reconeix no ella, sinó els seus pares, per les fotografies que va fer el forense de les etiquetes de la roba. I sí que poden reconèixer que la roba sí que era de la seva filla i, per tant, doncs poden identificar, o hi ha moltes possibilitats d'aquesta noia, que aquesta noia, que el correu electrònic, que vosaltres aquí dubteu, sigui real i aquesta noia doncs sigui la noia de Portbou dels anys 90. Per tant, diguem que aquí ja tenim la primera pista, o la primera, bueno, la primera, no sé com dir-ho, perquè com que estàs dubtant, no sé com... Jo no dic que estigui dubtant, la primera evidència... Jo només he dit que tinc la meva pròpia teoria, però vull parlar amb certes persones, i quan hagi parlat amb certes persones, faré pública la meva teoria o no. Va. Però no em puc tirar si falten dades, i jo crec que tothom deu estar igual. Jo veig que hi ha molta gent encegada dient que és un assassinat, sense aportar cap pista ni cap cosa, i jo crec una altra cosa. Punto. Sense aportar cap pista ni cap cosa? No, perquè ho vull confirmar, quan parli amb certes persones tindré certa informació. I vale, tu, com jo, tant tu com jo, sabem una cosa que la resta de la gent del xat no sap. Cert. Bueno, bàsicament, aquí el programa canvia totalment i es converteix en el crims habitual en un programa de telerealitat americana, diguem. Per què? Perquè la germana de la Cristina ve a Barcelona i li fa un seguiment càmera en mano, diguem, per totes les coses que fa. Bàsicament, abans de començar amb això, s'ha de dir que aquesta família viu a l'Anna, que és una ciutat que està italo-germanòfica, diguem, que parlen italià i alemany, que bàsicament és un poble de muntanya on vivien aquesta família. Espera. Deixa'm dir una cosa. La gent està molt enfadada perquè he dit que tu i jo sabeu una cosa que la resta de la gent del xat no ho sap. A veure, amics, nosaltres quan fem els programes, si tenim gent que coneixem i que està implicada en el cas, d'alguna manera, no implicada directament, sinó que l'hagi investigat o estigui al voltant, és normal que acabem sabent coses que no sabeu. I normalment, a tots els casos que hem comentat, sabem coses que vosaltres no sabeu. O sigui que no us cabregeu. Simplement el que estem dient és que, com que tenim una mica més d'informació, més la informació que hem rebut avui de crims, podem donar-hi més voltes i intentar buscar una mica més enllà. I ja us dic, ja, una sensació que tinc. Que a vegades la cago, ben poques, però pot ser. No us enfadeu, sisplau, doneu-me les subscripcions igual, eh? Ja està. I a més, més endavant vindrà l'Enrique, o sigui que podrem parlar de totes aquestes coses que tenim pel cap tots. Segueix, mm-hmm. Xavi, segueix. Doncs bàsicament aquesta noia, en principi, segons es diuen al programa, és d'un poble, com deia, de l'Anna, un poble que és italo-germanòfic,
on viu amb la seva família, i la noia aquesta, que tenia 19 anys en el moment que es va suïcidar, en teoria, segons tothom, quan va acabar l'institut, abans d'entrar a la universitat, va fer un viatge amb uns amics a Irlanda, i passat l'estiu, cap al setembre de l'any 90, va anar a visitar a la seva germana, que es diu Cristina, que estava estudiant a la Universitat de Florença. Allà van passar uns dies juntes, i el 3 de setembre, que és el dia abans que la trobin a Portbou, esmorzen, la germana ha d'anar a la universitat, i l'altra germana, la que va a Portbou, li diu que, bueno, que té pensant anar a Siena amb tren i que ja tornen al vespre. Una pregunta. Aquesta noia havia sortit sovint a la seva població? Havia anat a Irlanda. Havia viatjat més? Bueno, ho sabem, però sí, va, segurament... Te'n recordes que l'any 90 hi havia una cosa molt de moda, que era l'Interrail? Sí. Però potser va fer tot l'estiu d'Interrails. La germana què diu? La germana diu pues, que... No havia viatjat mai, perquè no havia sortit mai del poble, només havia anat amb aquests nois, i després diu, estava acostumada a viatjar. Estava acostumada, jo crec, a viatjar, doncs agafar el tren, el tren de mitja distància, perquè ens entenguem, el metro, l'autobús, per Itàlia. Entenc què vol dir això. I parla quatre idiomes, entenc, sí, sí. I parla quatre idiomes, bueno, això no és Espanya, bueno, és Itàlia, però... Sí, clar, sí, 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 bueno, que... clar, també viu en una zona frontera, és normal que conegui... Clar, sí, que en parli dos segur, i segurament parlava anglès i francès. Sí, sí. Bueno... Però bàsicament, a la noia se li perd la pista el dia 3, quan diu que va a Siena amb tren, i al vespre doncs no torna. La germana explica doncs, que era una noia normal, que no feia coses rares, que no tenia ni cap depressió ni res, i li estranya sobretot perquè s'havia deixat a casa seva, a casa de la Cristina, de la seva germana, les ulleres de veure, només s'emporta les ulleres de sol, i sobretot la bossa amb la roba. Només s'havia empurat el DNI i uns diners que aproximadament, segons diu, serien uns 30 euros. I clar, la germana, a veure que al vespre no torna, doncs es preocupa una mica, però diu, bueno, potser ha perdut el tren. Abans hem de recordar que no hi havia telèfons mòbils. Mm-hmm. I per tant, diu, bueno, m'espero demà a veure si apareix, perquè si ha perdut el tren, òbviament no pot tornar i haurà de tornar el dia següent. Al no tornar el dia següent, que és el dia 4, va trucar als seus pares per dir, hòstia, a veure si en vez de venir cap aquí seran cap a casa. Però... òbviament, els pares tampoc l'havien vist, i és que va ser el 4 de setembre quan la troben penjada del pi de Portbou, però la troben sense documentació, bàsicament. Per això no sabem qui és. La germana va a la policia el dia 4, però que la policia italiana diu que ha d'esperar 48 hores per la desaparició, i és el 6 de setembre quan denuncia la desaparició de la seva germana. I aquí hi ha una cosa una mica rara, perquè, si recordeu, en el programa anterior es diu que la Guàrdia Civil va enviar a l'Interpol la informació d'aquesta noia, per veure si en algun país havia alguna noia desaparescuda que complís amb aquestes característiques. La Interpol, segons Crims, diu que és cosa de les dues policies, o sigui, la policia que envia la informació i la policia del país que, en teoria, hi ha algú desaparescut, de cotejar aquesta informació. Per tant, que l'Interpol es renta les mans, només fan de transmissor. Diguem, és el que jo he entès que expliquen. Però resulta, ens diu, que a les grans ciutats italianes la família va pagar cartells i la desaparició d'aquesta noia va sortir als mitjans de comunicació. Per tant, diem que no era un cas minoritari que ningú sentís a parlar. O sigui, segurament durant algun temps a les notícies es va parlar i, segons es diu, doncs, es van ficar cartells amb les imatges de la noia desapareguda. Per tant, no sé si la policia italiana no li ha donat gran importància o no sé, però era un cas potser que a Itàlia va ser desapercebut, perquè com ens fan creure aquí, sí que va tenir cert ressò. Per tant... Perquè molta gent està dient la teoria, que és una de les teories que hi ha, que corren, que va conèixer potser una persona a Florència, van decidir fer una escapada d'aquestes boges i anar fins a Portbou. Ui! Ui, t'ha saltat la càmera, estimat. Sí, gràcies. Podria ser, és una teoria. És el cable dels xinos. Però què estàs fent, fill? Per això heu de subscriure-vos al canal, per poder comprar cables bons. Com... Clar, és que jo m'he de comprar el cable HDMI als xinos i passa el que passa. I si la van drogar i després la van penjar? Bueno, això anirem més endavant. Teories loques
Segona part. Per què loques? Per què loques? Bueno, loques, teories. Teories. Això ja estic més d'acord, va. Vale. Doncs bàsicament la noia aquesta està desapareguda fins que Carles Porta contacta amb el seu homòleg austríac i diguem que poden identificar en principi en aquesta noia. I aquí diem que ja el programa ja fa el gir total, es comparteix en un programa de telerealitat, i és quan la germana, la Cristina, arriba a Barcelona l'11 de maig d'aquest any i fa diferents rutes. Comença anant a Girona, al quartell de la Guàrdia Civil de Girona, on allà, bàsicament, el que ha de fer, va declarar, la interroga, doncs què? Dos coses fa. Bueno, dues coses fa. No sé què fa. El que sí que sabem és que el programa volia entrar i li van dir, a veure, però on vaig? Vindo un disc. Però ella va a declarar davant de la Guàrdia Civil i porta unes empremtes. Exacte. Va declarar davant de la Guàrdia Civil i porta un llibre de la seva antic, de la seva germana, per a veure si es poden trobar empremtes i codejar-les i poder identificar, diguem-ne, a la noia. I aquí em faig una pregunta. Tu vas a un país estranger. Portes empremtes perquè creus que seria lògic per la identificació. Val. Tu què fas? Portes un llibre? Bueno, han passat 30 anys, eh? Sí. Tu portes un llibre? No sé, porto el primer que trobi, potser el que trobes un llibre. En sèrio que portaries el primer que trobes? Home, però potser han passat 30 anys, potser ja no tinc res. Xavi, el primer que faries no seria anar a la policia del lloc on te va néixer la noia, sí, i demanar, sí, que et donin les huelles dactilars de quan es va fer el DNI? Però potser no anava així abans a Itàlia, les coses aquestes. Huella dactilar als anys 90 anava així. Vols dir? Aquí no va anar gaire així. Home, sí. Sí? Als 90? I tant. Bueno. No ho sé. És igual, la noia aquesta agafa un llibre. Que no sabem què passa. No sabem què passa. No sabem què passa. Va declarar la comissaria de Girona i allà es troba, diguem, amb el nostre amic Enrique, on, diguem, jo crec que li he vist l'únic... No, sincer, els he vist a tots, eh? Potser, però jo l'he vist el més implicat, diguem, en què li fa més il·lusió que hagi trobat la noia, a veure si el deixarà en pau, potser, saps? Jo crec. Diguem, hi ha una petita entrevista entre els dos, que ella explica, bàsicament, li explica els detalls de com va anar la investigació, que ells segueixen creient que això... és un suïcidi i que, per tant, que no hi ha res més a investigar. Després, la germana, la Cristina, se'n va a Portbou a veure el pi on es va penjar la seva germana Edi. I allà es troba amb el fotògraf, l'Àlex Iglesias, que era fotògraf del Punt, crec, que va ser, diguem, el primer que va fer una foto al cos, i aquest defensa no ho diu directament, però jo crec que se li nota que defensa que allò no va ser un suïcidi. Saps, que no ho diu tal qual. Bueno, no ho diu del tot, no ho diu directament, però bueno. Vale. Tercera parada. Se'n van a veure el senyor forense Lacassi. El van a veure, van cap al cementiri de Figueres, on ella explica que allà és on la noia està enterrada. Ell diu que en un principi no van trobar cap lesió traumàtica i per aquest motiu ell va en un moment va creure que era un suïcidi, però clar, després diu que la manera com estava penjada, que no era normal, que ell creu que havien estat dues persones que la tenien que haver ajudat a penjar-la i que, per tant, doncs, que no veia clar que fos un suïcidi. Això sí, no sé si li explica fora de càmera que ell no va anar a Portbou perquè no li va donar la gana, així de clar, perquè no li pagaven la gasolina. I això de que són mínim dues persones, ho diu després de saber que hi havia uns campistes al costat? Clar, no ho sé, sí. Saps què vull dir? Sí. Vosaltres intenteu tenir pensament fred i mireu exactament les dades contrastades. Fiqueu-vos, agafeu-vos només a les dades contrastades i doneu-hi voltes. Sí, clar, aquí la germana torna a dir que la seva altra germana, la Levi, no tenia ningú problema, diguem, i que això també ho corrobora el pare, una noia que no tingués ni depressió ni cap malaltia mental perquè es pogués suïcidar. A més, era la típica noia que sempre explicava les coses. Quan li passava alguna cosa, no deia típic, no passa, deixa'm estar, sinó si li passava alguna cosa, ho explicava. I per tant, ells
no dir que va girar estrany, però sí que t'estranyen que la noia s'ha girat a un país a 1.000 quilòmetres d'on estava per suïcidar-se. I clar, la gran pregunta és com va arribar Levi de Florència a Portbou. I només faig un petit apunt. Aquí hi ha algú que diu lo de la senyora que va veure algo, tal, tal. Arribarem a la senyora. En parlarem. Arribarem. Però aquí la cosa és com va arribar aquesta noia amb 24 hores, bàsicament. No? Quan tarda el tren? Que a fer... Ja surt l'alcalde de Portbou explicant-s'ho. De fer això. O sigui, en 20 hores fer 1.000 quilòmetres. Només ho podia haver fet o en cotxe o en tren. I en cotxe, potser a l'època, una mica complicat. Per tant, l'única manera era fer-lo en tren. Bueno, allà recordem que hi ha també la teoria del cotxe. El cotxe abandonat i el cotxe amb un nen plorant. Sí. Que això ho vam comentar ahir. Si us vau perdre el directe d'ahir, mal fet. Pues mireu-lo després. Que allà, per casualitat, es troben l'alcalde de Portbou amb un paquet d'Amazon caminant pel carrer, que havia estat informador de la Renfe, que el tio se sabia els horaris de fa 32 anys de memòria. No està pactat, això? No. No crec. No. Gens. No ho sé, és igual. Bàsicament, aquest senyor ens explica, més o menys, que aquest, el tren, si aquella noia va sortir de Siena o de Florència, diguem, fins a Portbou, havia agafat un tren que primer sortia de Roma, parava a Florència i anava fins a Portbou. I que aproximadament tindria que haver arribat a les 5:45 de la matinada, més o menys, a Portbou. Per tant, tot quadra, perquè bàsicament quan la troben són cap a les 7 i algo al matí. I de l'estació de Portbou, on la troben, hi ha potser 3 minuts. Val? Però per què algú va de Florència a Portbou quan vols anar en realitat a Siena? No ho sabeu en realitat on te volia anar. Bueno, si volia anar a Siena perquè li diu a la seva germana que volia anar a Siena. Ho va dir. Una cosa és que tu diguis el que tu vulguis fer. Jo a la meva dona a vegades li he dit, em vaig a tirar la bessura i me'n vaig a comprar un còmic d'amagat. Ja, sí, ja ho faig. Ui, aquesta guitarra nova, me l'he trobat aquí a la bessura. Lo típic. És nova? No. No. És d'un amic. Estic arreglant. Ja passa això. Sí. Bàsicament, també quadra, des del punt de vista d'explicar el programa, també quadra que els nois austríacs que estaven acampats, recordeu, que ens expliquen en el programa anterior, que no veiessin res, perquè ells diuen que se'n van a dormir a les 3 de la matinada i, per tant, aquesta noia hauria arribat a les 5:45. Per tant, que els nois doncs, ja estarien dormint des de fa temps. Llavors, en el primer programa se'ns diu que aquests nois van marxar i ningú els va identificar ni res i no tenien contactes. Al final, l'Enric ens ho va dir ahir, que això no era del tot cert, i aquí se sap que el programa o no ho vam entendre gaire bé o no ho va explicar, la primera part del programa no es va explicar del tot correcte. Però la segona veiem que la Guàrdia Civil sí que agafa els contactes d'aquesta gent i actualment el programa de televisió austríac aconsegueix contactar amb un d'aquests nois que estaven acampats a Portbou per aquella època, troben el contacte i parlen amb ell. Parlen amb ell un mes abans de que s'emeti el programa on s'identifica a l'Avi. És el 24 de març. Parlen amb un noi que es diu Peter. I aquest, bàsicament, se la suda. Així de clar. Diu que ell no pot ajudar-los en res, diu que el deixin tranquil, que han passat 30 anys, que, bàsicament, que ja va dir tot el que havia de la policia, que diu que o sigui, això ho explica el periodista, que es comporta de manera molt seca i que no volia parlar del tema. Xavi, i aquí, red flag. Red flag. A tu bé. Red flag. Un periodista d'un programa de crims preguntant-te per una cosa de fent 30 anys. Faig un podcast. I que sembla que estiguin sospitant de tu, tu com contestes? Home, no, sí, escolta, deixa'm en pau, no vull saber de vosaltres. No, jo faig per intentar que em vegin col·laborador, perquè no siguin fent-se més culpable del que sóc. Després de 30 anys, jo em sembla que series bastant sec. Perquè si la memòria et falla i la cagues en qualsevol cosa, que et pot fallar la memòria, et buscaràs problemes. Bueno, la cosa és que un cop identificada la noia, Crims parla amb aquest tal Peter. Aquí és una miqueta més amable, diguem. Els expliquen que ja han identificat la noia. Un segon, m'acaba d'escriure, perquè després diguen
que algú m'ho ha dit, Pep, que t'he vist. Tinc l'ego inflat. La Tura ens està mirant. Sí, hola Tura. Hola Tura. I diu, ei, els italians no posen empremtes al DNI. Hi ha molts països que no ho fan. Ho veus? Teoria teva, out. Us escolto, però se m'està tallant. Bueno, Tura, gràcies. Gràcies. Xaval, la meva teoria és la bona. És el que he dit, jo vull parlar amb gent, vull parlar amb gent i contrastar-ho tot. Que entri, ara no, tot, no, pobre... Ara tots sabeu aquí al xat, ara tots ho sabeu, jo ja ho sabia, que no fiquen, ara tots ho sabeu, clar. En Jacint no ha sortit mai del Gironès. Una vegada vaig sortir, i mai més, eh? Vaig anar a Barcelona. Això em recorda un capítol del Serrano, aquella sèrie, sabeu la sèrie aquella dels Resines? Que el germà li diu, no sé, tienes que viajar más, i diu... Y una vez fui a Portugal, una vez fui al extranjero y no me gustó. Pues en Jacint és el mateix. Exacte. Una vegada vaig anar a Barcelona i no em va agradar. Ojo, vale. La gent que ens deu estar mirant i que no sabem ara mateix, que deu dir, què fan aquests dos pallussos comentant això? Bueno, però bàsicament, un cop identificat la noia, Crips, com deia, parla amb aquest tal Peter, els expliquen que han identificat la noia, i potser d'una manera més amable el noi diu que se n'alegra, que molt bé, però que ell no sap res, que els seus amics li han dit que no es passi el contacte, bàsicament que el deixin en pau, i una cosa que aquí no faríem, que és li envio un missatge dient, bueno, aquest és l'últim missatge i ja no me diu res més. Aquí directament et bloquegen i t'envien a tu pel sac. Sí. Al nord potser som una miqueta més amables. Però dic que aquest senyor no explica res o no vol seguir explicant res. I aquí, red flag. Jo dic, això és una red flag, així. Per mi no. I arriba, potser aquí ara, el moment estrella del programa, que és... No, mentida. La policia... Potser sí que no t'agafa les empremtes, però quan neixes... Quan neixes no t'agafen empremtes. O sigui... Aquesta noia havia nascut... Si tenia 19 anys, si a l'any 90 tenia 19 anys, havia nascut als 60 i pico. No hi ha empremtes. No, sí, no. No, amigo, no. No, amigo, no. Si teniu el contacte... Si teniu el contacte d'algú doctor de la zona... 71, Xavi, et puntualitzen. De 60 i pico. A veure. No estan ni formats, sí que estan formats les empremtes. Si no tenim uns pares cutes que et fan allò de la petjada i ho fiquen a la paret amb pintura... Sí, és veritat. Sí, se suposa que els pares són uns cutres, no tenim empremtes de petits. Vale, seguim. A veure, per mi, que un tio digui dos cops que venien de Viena i no me toquen los huevos, per mi red flag, com el veus... Flac, així. Vale, ara anem al moment estrella del programa, que és la Carmina, de 92 anys. Una veïna de Portbou, que és la vieja del visillo de tota la vida. S'ha de dir que aquesta senyora té 92 anys i jo crec que està més àgil que tu i jo. Ho dubtes? No, ho dic, ho afirmo aquí. Bàsicament, aquesta dona explica que ella viu al costat d'on van passar els fets i diu que la nit anterior va sentir crits. Segons explica ella, hem de dir que aquesta senyora tenia 50 anys, no? Si tenia 92, 50 anys. No, 48. 32. Ah, més o menys. No queden tan gran, però bueno. La senyora explica que aquella nit va sentir crits de joves com si es barallessin i una noia que plorava. Bàsicament, que va sentir una baralla entre joves i remarca molt això, i una noia cridant i plorant. Però... diu que no va sortir de casa, diu, no vagi ser que em fotin un tiro. Clar, potser de veure com era Portbou als anys 90, que no sé quin tipus de gent corria per Portbou als anys 90, però potser no era un lloc gaire segur per les nits. A veure... Més que res, el tema aquest, del flux de gent que venia, i segurament per les nits podies trobar gent rara. Però per això mateix, jo trobo que aquesta senyora digui que aquella nit va sentir crits i plors, tampoc ho trobo tan raro, quan resulta que tothom acampava allà al costat i és un lloc de pas. Vale. Hagués vist alguna cosa, dic, vale, però si només sents crits i algun plor d'alguna noia, serà que aquí Figueres no en sents cada nit. Clar, però Figueres no és Portbou, o sigui, Portbou és un barri de Figueres. Portbou és un barri de Figueres, però vull dir... De tamany, vull dir, no de... Sí, però vull dir, és un lloc on es mou molta gent, on està al costat d'una muntanya, on es veu que la gent acampava lliurement, tampoc ho trobo raro.
Ja, el raro sí que és que la senyora aquesta diu que el dia següent, quan va veure el parcal que hi havia, va venir la Guàrdia Civil, ella va anar a dir que jo he vist alguna cosa, i va dir, senyora, tira pa casa. Efectivament. Que això és, no sé si està l'Enrique per aquí, però això és molt de Guàrdia Civil, eh? Caballero circula. Això és molt de policia, nacional i Guàrdia Civil. Bueno, és que potser sapigué la fama que tenia aquesta senyora. Home, segurament era la cotilla del poble. Vale. Segueix. I ens agrada molt que ho sigui. Si algú de Port Bo que ens ho expliqui, perquè ens agrada molt aquesta senyora. Per què han dit que la portem de convidada? Bueno, és que no, jo no crec que sabia com va Twitch. Seria complicat. Fem un Skype i aquesta senyora... Bueno, l'Skype sí, perquè és de la seva època. Però... En el seu temps, quan naixia, se't feien empremtes als peus que solien fer als hospitals. Desconec com funcionava a altres països. Bé, és que a mi ho van fer de petit. Perquè tu... No. Bueno, mi... Perquè era un cas fenomenal. Ah, a mi no. A qui no els va sentir? Per què no s'explica? Bueno, perquè van passar 32 anys i potser el senyor no se'n recorda. Segurament va ser de matinada. De matinada. Clar, pens... clar, diu, si fos una senyora gran, segurament a les 6 del matí estaria desperta. Però clar, és això, tindria uns 40 i... 50 anys, per tant no és gran, diguem. Però bueno, bàsicament ningú, segons ella diu, ningú li va preguntar res del que havia vist, ni li va dir res, li van dir, senyora, circule, vaya a ser d'aquí. I el cas més o menys queda, queda així. Ens envien, ens fiquen després un missatge dient que la policia i la fiscalia italiana havien reobert el cas per saber què li havia passat a l'Ivy i que tenen 6 mesos per trobar informació sobre... sobre el que havia passat, i si no el cas pues, es tornarà a tancar i en teoria ja definitivament donant-ho com un suïcidi perquè no hi ha més, no hi ha més informació al respecte. Per tant, a partir d'ara comencen les diferents milions de teories que podem aquí extreure d'això, que per mi la primera i la més clara, jo crec que un d'aquests senyors austríacs, si no és un suïcidi, que pot ser que... Però a veure, és que clar, jo no trobo anar-te'n de Florència a Port Bo per suïcidar-te. Oi que no té sentit? Que a mi el que em ve al cap és que la noia volgués anar a Siena, s'equivoqués de tren, anés fins a de Florència a Portbou, però clar... Bueno, i arribés allà a Segovies i li dius... Si no anés a Segovies, li dius un agòbio i dius, pues, m'assuïcido. Però clar, no ho sé si... Xavi, no, però... això que s'anava a Siena, qui ho sabia? Germana. Només? Sí, clar. Els pares no, eh? Bueno, potser vam parlar amb els pares per telèfon, recordar que estem als 90 i no hi havia mòbils. És el que vull dir, no tenim informació. Bueno, què vols dir, però què dius, Xavi? O sigui, no, això t'ho diuen repetidament, Xavi, en el xat, van dir, però què dieu? Jo que ets un problema. Et dono un agòbio i et suïcides. No ho sé, estic intentant trobar una explicació. Que la noia es troba que s'ha equivocat de tren, s'ha anat a tomar pel sac, no sap què fer i... i no sé com tornar, no tinc diners. Suspiro fins i tot de l'atura, diuen per aquí. Home, no sé què fa així. Bueno, ningú, ja... ningú ha descobert qui passava per darrere en el restaurant? No, qui passava per darrere del restaurant? Atura. A mi m'ha semblat veure l'atura. No pot ser que si estiguessin tots allà. L'atura hi era. Era el programa. L'atura hi era, i això ho sé. Fraticidi, Jacint? Jo no diré fins que no parli amb gent. Vale. Llavors, clar, jo estic intentant trobar alguna explicació a això, eh? O sigui, la primera explicació, si veiem, si creiem que és un suïcidi, és aquesta. Que és una locura, eh? Però podria ser. També podria ser això que la noia, en veritat, sí que tingués alguna depressió o tingués algun problema o alguna cosa, que no ho volgués explicar a ningú i que digui, tu, escolta, enganyo aquí la meva germana, m'apiro on sigui i vas per suïcidar-me i ja està. Però clar, veient com el senyor austríac és tan borde amb els periodistes, que jo sospito, i després que la senyora Carmina va sentir una baralla i una noia plorant, no sé. És que estic llegint els comentaris, a veure, que estem fent conya i tal, eh? Molt de respecte cap a la víctima i tal. Sí, sí, sí. El que passa és que com que tothom està llançant teories i veiem que els mateixos que hi participen estan muntant teories encara més rares, per això ens sorprenem no de conya la seva mort, sinó intentar trobar-hi un sentit a tot plegat, perquè no en té. Mira, aquí... Clar, a veure, aquí diuen, la germana no ha plorat en cap moment, va ser ella. Xavi, jo què t'he dit? Han passat 32 anys. No, què t'he dit? La primera vegada que hem parlat només està mirant el capítol. El primer que t'he dit.
No el puc dir. Vale. Però jo t'he dit una cosa que ha sigut... Sí. Això em falla. A mi no. A mi, moltíssim. Moltíssim. Perquè llavors haguessis fet com l'austríac. Ah, vale, vale, venga. Molt bé, que pena. Xavi... No, ah, i si tot és una trampa? Xavi, hi ha una cosa que tu i jo sabem, que la resta de la gent no sap, que per mi apunta cap a la meva teoria. Tu ets la germana, ets la culpable i et diuen, que hem descobert... Jo no he dit que sigui la germana. Hi, my name is Carles Porta, i hem descobert que la teva germana i tal. Dius, hòstia, jo sospito i dic, jo no vaig, que no sigui una trampa de la policia i aquí m'entrullin. Jo no dic que sigui la germana. Jo t'he dit que hi ha un pressentiment i un seguit d'indicis. No ho sé. Vale, la teva teoria, quina és? No, ja, o sigui, la meva teoria... Jo he dit, si fos un suïcidi, jo només li trobo dues explicacions. Si no és suïcidi, què passa? No és suïcidi? Que aquí ja passa alguna cosa amb els austríacs aquests. Els austríacs, eh? O sigui, coneix els austríacs a Siena, se'n van fins a Portbou. Loco, anem a Portbou de juerga i tal. I la pengen. I es queden dormint allà al costat. Drogues, no sé què, i què diu? Mata-la, no sé... O sigui, què diu la germana? Diu, si mates algú no et quedes dormint a 50 metres. Per tant, mata-la, oi que ja estàvem aquí, quedem-nos aquí, fem veure que no passa res, i demà ens en anem. A mi no em quadra gens. Veient el senyor austríac amb l'humor de guerra... Però, oh, tio, és que 30 anys després et treu una cosa al teu passat, jo seria molt més borde encara. És que us hauria enviat a la merda. És que hauria enviat als abogats, directament. Fas un canal de YouTube. Bueno, jo sí, perquè sóc un puto flipat. Pues ja està. Vale, no sé. En Franxo deia una teoria bastant semblant a la teva. Veus? Oh, no sé què, no sé quantos drogues... Ui, l'hem matat, la pengem. Un tio treballador i decent. Jo no la penjaria, jo en tot cas la tiraria al mar, però bueno. Estàs... El mar està una mica lluny, diguem. Estava a metres. Bueno, a metres, no, bueno, a metres. Home, tio, t'ensenya el plànol i ho veus, que està a metros. Metres? Pots, o sigui, si hi ha 50 metres d'on està la tenda de campany... És més fàcil que vegin penjant una tia que no tirant una tia al mar. Sí, home, tu veus, quatre austríacs. Allà, a les 4 del matí, carregant una noia, va fotre al riu. No, és més fàcil fer veure que estàs passejant amb ella agafant-la entre dos i anar al mar que no agafar una tia i penjar-la d'una corda, no cardem. No ho sé, eh? Clar, també és molt estrany que no li trobin ni el DNI ni li trobin diners. Saps? Clar, no li troben el DNI, tampoc. I la germana diu que se'n va amb el DNI amb 30 euros. Euros, ja s'havia avançat ara, uns quants anys. Sí, el que equivaldria a 30 euros. Sí. Vaja paranoia. I la pengen al costat d'uns pisos? És que no té sentit. O sigui, no té sentit, això. Vale, i què té sentit, llavors? Si aquí dieu que l'assassina és la germana, doncs perquè és el mateix cas. Si però, germana, a veure, carrega, Xavi, no estic, repeteixo, no estic dient que l'assassina sigui la germana. Hi ha gent del xat que ha dit que l'assassina és la germana. I després diuen, és que no té sentit. No. Però perquè ho estan enfocant malament. Pot ser que no sigui l'assassina, però sí que tingui alguna cosa a veure. O, com diuen per aquí, que no sigui l'AV Router. I jo apunto més cap aquí. Encobridora? No, encobridora no. Ben bé. Còmplice... No, a veure. És que no ho puc dir. Jo tinc la meva teoria formada. Sí. Però no la diré si no parlo abans amb gent per contrastar-la. Ah, ja que diu la Miss Black, recordem que si els austríacs van fins les celles no pensaríem en lògica. I què fan els guiris quan venen aquí? S'emborratxen. Són austríacs, eh? No són putos hooligans. Sí. No són guiris, són pitjor. Cerveza, amigo, sol, paella... Sangria. No, la van drogar, van fer el que volien fer, la van penjar i se'n van anar a dormir la mona. I no hi ha cap rastre. Rastre de què? Si no li fan autòpsia ni res. Què la porten amb volandes? Que no té cap ferida la noia.
Però quina feriat, està drogada? Però a veure, vulguis que no, acabaràs arrestant el cos en algun moment, no? Si són austríacs, entre tres austríacs, segurament alts i forts, la porten, com dius tu... Però no li fan autòpsia, li... Bueno, autòpsia sí que li fan. Bueno, sí. Però clar, no miren res raro, diguem. Tenia la roba perfecta. Bueno, perquè se la van posar després. Però que el... com es diu? La zona... Joder, com es diu? Que no en surt. Que entre cames el forense va inspeccionar i no hi havia res. La van violar ni res, és a dir, que la van drogar i la van matar a sobredosis. Es va comprovar, veus? Es va comprovar i no tenia res. Però potser això la van drogar i van dir, hòstia, que ens hem carregat. Però que no t'he dit que s'ha penjat-la un pie al costat d'un bloc de pisos? És que no té cap sentit. Pues que, si l'assassina és la germana o la germana és la indocuada... Però és que ningú ha dit que l'assassina sigui la germana. L'única teoria, o sigui, l'única cosa que la cosa tingui sentit és que s'hagués suïcidat ella per si mateixa. Sí. Ja està. I que hi hagués algú que s'amagava informació del que va passar. Sí, però estàs dient que algú li va dir, la va induir al suïcidi. No. Tampoc, no ho entenc res. Vale, no ho entens. No té sentit, els austríacs no la van matar. Bueno, estem allà mateix, eh? No ens moguem d'aquí. No. I demà s'ha de provar a matar-te. Ah. Per què? Bueno, no ho sé. Deu tenir algun significat, Portbou, no? Quin? Això no ho sé, fill. No. Ja, és que és complicat, eh? Falta no informació sé. Per saber aquí, però estic segura que no va ser suïcidi. Bueno, això ho diu una criminalística, o sigui que... Ens n'haurem d'enfiar d'ella. Allà es va matar Walter Benjamin, a on? Sí. A Portbou. Ah, sí. Potser Portbou és circumstancial? Recordem que és una noia que segons ells, no havia tingut mai nòvio. Ni tenia plans de tenir cap nòvio. No, això és el que es diu. Bueno, a mi m'ha semblat curiós. Tu quan tenies 19 anys, deies a casa teva que tenies nòvia o nòvio? No. A veure, en què quedem? Que ho explicava tota la família o no? Perquè segons tu, fa uns minuts m'has dit que ho parlava tot amb la família. Segons mi, jo no, segons el seu pare i la seva germana. Jo no la coneixia, aquesta noia. Però a veure, que no va tenir nòvio, potser no va tenir nòvio mai, no ho sé. Però potser tampoc ho explicava tota la família. Bueno, la seva gran amiga, la seva germana, no? Ens han dit. Bueno, una noia als 19 anys, als 90, podia no tenir perfectament. I als 2022 tampoc, també. És segur del tot que la noia és qui diuen que és? Ja s'ha confirmat mitjançant ADN o altres dades científiques? Estem basant tot en una similitud fotogràfica. Això també ho he pensat, eh? El que passa és que les fotografies s'ha de dir que s'assemblen moltíssim. Sí. No li agradaven els nois, potser? Però això no té res a veure. Per tu. No, vull dir, no pots ficar amb la importància que tenia als anys 90 si eres lesbiana, per exemple. Quants homosexuals es van suïcidar en aquella època? Molts. Jo no dic que sigui això, però vull dir... I te'n vas fins a prova per suïcidar-te? Perquè ets homosexual i no ho acceptes o no ho accepten a casa teva? O potser has quedat amb algú a Portbou expressament, tens un desengany i et suïcides. Sí, podria ser, però clar, no hi ha Tinder, eh? Les cartes existien, eh? Sí, bueno, i és una noia que parlava no sé quants idiomes. Sí, pot ser. L'altra teoria que s'ha m'acut així és que es fes no mig nòvia d'uns amics que se'n van a Irlanda, diguéssim, no, ens trobem, jo estic a Portbou, ens vens aquí i la tia diu, oh, em lligaré aquest amic barra amiga, no passa, diu, oh, desenganyo amorós, un suïcido. Jo no dic que sigui això, però és una possibilitat. Jo, més de pensar, em fa cara molta mandra, eh? No sé, a mi hòstia, ja dic... He de quedar amb una persona a 1000 quilòmetres de casa meva. Però, Xavi, tu, jo no... Si encara no t'he portat la tassa en Paco Fiestas, imagina't lo vagos que som. Hi ha 14 quilòmetres de casa teva a casa meva. No podem valorar perquè no tenim prous dades, això és obvi i evident, però...
No sé, jo el capítol anterior ho tenia més clar que ara. Ui, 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 aquí hi ha una teoria molt loca, eh? Quina? Biel de Luna. O potser ella va conèixer un pesat de Florència. A Itàlia hi ha molts pesats. Sí. Que la va acompanyar a Espanya. I llavors va resultar que ella era lesbiana. Joder, sembla... Hòstia. Hi ha tots els components aquí, eh? I després què va passar? Que ell la va matar perquè era lesbiana. Desenvolupa, segona part. En Pep Puig, sense que l'és marxa tan lluny... 30 euros portava, clar, 30 euros de l'època. En teoria s'anava a Siena. Vaig a mirar a quina distància si era de Florència, que no ho sé. Clar, el tren de Florència a Siena val 4,80 euros. Amb 30 euros podies anar tranquil·lament. Saps? Just fa 50 anys, Walter Benjamin. Hi ha 70 quilòmetres. Era seguidor, aquesta noia, Walter Benjamin? A veure, que, que l'havien de penjar entre dos és una teoria en la Cassi. Sí. Que, de veritat, només hi havia... Uix, és que el xap va molt boig. Una hora en tren, ho han dit. Pregunta d'expert. Sí, a la fossa comuna, tan difícil diferenciar un cos embalsamat d'un que no ho és, si el trenquen amb la pala, sí. No sé, senyors. No sé. No sé, jo ja et dic, he quedat pitjor amb aquest que amb l'anterior. Jo amb l'anterior... Això del Walter Benjamin, o sigui, us esteu flipant, eh? També, perquè el llibre, no sabem quin llibre és. Jacint Mullet, que la van matar i flipo, mai sabrem què va passar. Qui ho diu que no sabrem mai? Més estiguin que sí. No, jo, no, que jo sabia, no. De moment el cas està així. Amb la informació que jo tinc. No sé, ho deixarem aquí. Sigui com sigui, espera, que he de fer jo tan, tan bonic que és... Ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti. Home, havíem dit que tiríem dues vegades l'anunci abans que acabem, doncs que la gent l'hagi vist. Potser sí que la germana ha dit que passejant per Barcelona va veure una noia que s'assemblava a la germana com era als 90. Mai se sap fins que no es confirmi el tot. Sí. Pressionem en Jacint. Qui dius que no... No. Cal dir que en aquells anys no hi havia bon rotllo amb Europa a nivell institucional. També és cert. 148 persones. Bueno, ja avui... Jacint tindrà problemes per amagar informació. No. Pago Prime i em segueixo tregant anuncis. Jacint, dimissió. L'imperi de la droga, amics. Clar, això dels anuncis... com es cobra això, l'anunci? Amb bitcoins o... Com ens amb pagues, criptos, amb criptos. És un criptobro. Vale, vale. La setmana que ve serem 20. Sí, bueno, la setmana que ve no, no sabem què farem, eh? Tant pot ser que fem hora fosca, com que agafem vacances... És veritat, doncs... tio. Ens està destruint la fama, aquest TV3 ens ha destruït la fama, eh? Una cosa, Jacint, Enrique habló del director de Crims. Sí. Sí. Torneu a plegar... A plegar? De la Guàrdia Urbana. Ah, vale. Us heu quedat amb la còpia de Piano de Florència Aníbal de Rilly. Saps que jo ho he pensat, això? Tindrem Enrique, no? Si vol venir, serà benvingut. Es connecta l'Enrique o què? Avui no, avui no. Ara millor programa, a veure quina conclusió trec. Podem parlar d'algun nou llibre la setmana que ve? Home, Tona, si ho demanes així, pot ser. Sí, sí, bueno, podríem. Podríem. Ah, Paco Festes, a Portbou també vas anar a la festa i jo hi he anat unes quantes vegades. No és el millor ambient del món, però bueno. Avui no es connecta l'Enrique, ja està. Ah, quan arrenca Pànic a la Ciutat? Quan estigui llest. Les coses bones es fan esperar. No te creas todo lo que diga un guardia, solo ven películas de indios. Jacint, fem barbacó, m'expliques el secretillo? T'expliqueu el secretillo. Pànic a la ciutat, bla, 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 bla. Bueno. Pànic, què vol dir pànic a la ciutat, bla, bla, bla? Bueno, que vam fent preguntes de més. No teniu data d'estrena? Sí, sí que la tenim. Sí, 1 de juliol. I, senyors, ho deixem aquí perquè si no... Un premi parles? No. Ui, jo ja em venc més cara ara. No, no veus l'audiència que tenim ja? Ui. Bueno, tenim més audiència que el senyor aquell del...
allò del bar de Barcelona, com es diu, el Daniel Rojo, eh? Pues imagina't. Cuidao. Senyors, ho deixem aquí. Gràcies per acompanyar-nos una temporada més a Crims. Recordeu que dilluns que ve hi haurà programa, però no sabem de què. I que res, que gràcies per ser-hi. Compreu la Bookman, que teniu el descompte. Fins la propera. Adeu. Adeu.